Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroksalp. Capítol 1. El trajecte entre la planta 66 i la principal va ser distret. Cròtec gairebé no va xerrar, però en Crino estava engrescat per l'oportunitat de gaudir de la companyia d'un ésser viu al seu costat i es va esplaiar a plaer. N'estava tip de cadàvers i queviures. Si més no, fos presoner o servidor de la presó, podria parlar i tindria algú que l'escoltaria. Assabentat de que Cròtec no coneixia gairebé res de Nuxe, va aprofitar que l'atmosfera no era de les més tèrboles per mostrar al seu company les particularitats més destacables d'aquell indret. El desert era una constant, la pluja era inexistent i enmig d'aquelles grans extensions sorrenques, com formes aberrants, s'alçaven penya-segats immensos, als peus dels quals es trobaven gairebé sempre bosses del gas fitró. N'hi havia un parell de grans com aquells a l'ombra dels quals s'havia construït la planta principal. Una dotzena de no tan importants, que eren menys de la meitat d'imponents que la U, i més d'un centenar de petites explotacions, com la planta 66. A mig camí es va aixecar una ventada de les que en un lloc o altre i sense treva escombraven les arenes d'aquell planeta. El soroll era eixordador i la força del material arrossegat batia la carrosseria del vehicle, fent-lo trontollar. Cròtec va observar el conductor que no semblava impressionat per aquella escomesa, governant el transport amb fermesa i que a més no deixava de comentar tant el paisatge com la brutalitat atmosfèrica. La perícia de Crino, no ho dubtava, va fer possible de continuar, sense problemes, la ruta fins a sortir d'aquella inquietant tempesta eixuta. A poc de sortir de la cortina sorrenca, Cròtec es va trobar amb la planta 1 a la vista, lluny encara, però ben definida. El massís muntanyenc era més impressionant del que havia imaginat. Era una mena d'immensa columna rocallosa que s'alçava gairebé sense arestes ni sortints, com si l'haguessin polit. No era capaç de calcular-la la magnitud. Va demanar a Crino d'aturar-se un moment per contemplar la imponent estructura vidriada que sorgia dels peus d'aquell colós petri i cobria les instal·lacions exteriors del complex. El company, somrient, li va fer cas i va frenar l'eruga mecànica perquè Cròtec pogués admirar aquella simbiosi artificial, formidable per la mida i l'enginy creador. Una construcció monumental que no desmereixia l'hoste que l'allotjava. No havia vist mai res de semblant. A més, quan el van portar a la planta 66, ho van fer directament del transport espacial, des de la pista d'arribada a Nuxe fins a la vagoneta articulada que havia traslladat els presoners nouvinguts a l'explotació 66. Llavors, no va tenir oportunitat de contemplar la impressionant estructura vítrica, barreja de metall i un material cristallí, diàfan i resistent, que s'alçava com un afegitó en un costat del penya-segat. Esclar que, d'altra banda, després de treballar a les fàbriques i presons d'Òtretam, no ignorava que era possible de realitzar obres d'aquella magnitud. A punt d'arribar a les instal·lacions, Cròtec es va fixar en un bastiment, una alta torre circular que s'aixecava a uns bons 100 peus. Estava situada en un dels costats de la cúpula vítria, però era una obra hermètica, sense forats de ventilació i no advertia cap porta d'entrada a aquell recinte. La seva curiositat el va impulsar a preguntar a Crino per aquell aixecament.
L'home, com havia pogut comprovar durant el trajecte, estava més que gustós d'explicar-li allò que coneixia. «Aquest gegant és una tina d'aigua. Veuràs, Cròtec, aquí, a Nuxe, no n'hi ha enlloc. I mira que n'han fet d'excavacions per veure si podien trobar pous o dipòsits subterranis de gel, o fins i tot algun llac amagat. Però res, s'hi han gastat molts efectius i grans esforços. Tot ha estat inútil. Així que van decidir que si volien explotar les mines de gas necessitaven aigua per a la gent, per als presoners i per a algunes de les màquines que s'utilitzen en l'extracció, conservació i manteniment d'enginys domèstics. I d'on la treuen, doncs? Cròtec estava intrigat i Crino va somriure. L'home estava content que el copilot s'interessés per l'entorn i així poder demostrar fins on arribaven els seus coneixements del planeta. La porten de la lluna Hèlia, la qual, si no hi hagués aquesta atmosfera rogenca i pesada al voltant de Nuxe, podríem observar sense necessitat d'instruments espacials. És una lluna extremadament petita, coberta de gel, té poca superfície rocallosa i les temperatures que pateix són inadequades per a la vida. Ni els lipaxians, que són molt resistents, ho suportem. Però, així tot, se n'extrauen grans quantitats de gel per alimentar els altíssims pous de Nuxe i subvenir les necessitats de les explotacions, tant en servei com en personal, que ja comprovaràs són importants. De dipòsits com aquest n'hi ha a cadascuna de les plantes majors. La lluna està molt a prop i hi ha transportadors constants per mantenir plenes les torres d'aigua. Són unes naus fetes expressament per a aquesta missió, una mena d'urpes grandioses que trenquen trossos de gel d'enormes dimensions. L'engoleixen i el trituren per emmagatzemar-lo i liquar-lo abans de tornar a Nuxe. L'aigua obtinguda la buiden als contenidors a través del sostre. Pensa que el que veus a la superfície és només una part d'aquesta cisterna gegantina, perquè en realitat té una profunditat de 200 peus o més. Aquella explicació va fer entendre a Cròtec les restriccions d'aigua que governaven la planta 66 i, de ben segur, totes les explotacions mineres de Nuxe. Va pensar en la tortura que devia representar per als hòftis d'estar-se en aquell indret. Allò el va deixar sumit en un silenci que Crino no va saber interpretar. L'home va afegir: «Per cert, aquestes monstruoses menjagels les van construir al teu planeta. Són potents i esgarrifoses, si les veus de prop». 1000 pensaments van travessar Cròtec portant-lo a altres èpoques, quan era jove i treballava a les indústries espacials d'Òtratam. Potser fins i tot havia fet algunes peces d'aquelles màquines que ara els hi proporcionaven l'aigua que necessitaven per viure. D'aquella època en feia tant de temps que la recordava més aviat com un somni que no pas com una vivència pròpia. A les portes del recinte, uns guàrdies van escorcollar el camí oruga de Crino, mentre aquest, amb la xerrameca habitual, els hi explicava l'accident que havia presenciat, les explosions i el núvol roig-verd que, segons ell, havia perseguit el transport. Els vigilants, uniformats amb unes granotes taronja, amb cinturons gruixuts, grisos, d'on penjaven diferents estris de control, se'l van escoltar amb atenció. Un d'ells es va allunyar per comunicar-ho a un superior i Crino va executar l'entrada a la planta, aturant-se just a accedir a l'interior del recinte. Cròtec es va sorprendre de l'escassa importància que donaven els guàrdies a l'explosió ocorreguda a la planta 66, o aquella va ser la impressió que se'n va endur per la reacció als comentaris de Crino. Potser era un accident més usual del que ell havia imaginat, o segurament era que ja havien estat al cas d'aquell desastre. Ben mirat, la planta 66 era una explotació petita, sobretot si es comparava amb la 1. Mentre l'alliberaven del cinturó de subjecció, Crino explicava, altre cop
però en aquest cas a l'oficial de seguretat, encarregat de rebre'ls, a qui havia reconegut per una franja de color blau elèctric que decorava el seu pectoral, el que havia contemplat poc després de sortir del recinte de la 66. L'home, un lipaxià sorrut i de bona envergadura, assentia, intercanviava unes paraules amb Crino i tot seguit s'allunyava per dirigir-se a una mena de torreta a prop de l'entrada. Complint ordres d'aquell oficial, Crino va conduir l'eruga camió fins a les cambres refrigerades on s'hi aplegaven els morts i de camí deixava Cròtec a les dependències on l'esperava el seu oficial superior. Abans d'acomiadar-se de Crino, Cròtec s'hi va adreçar intrigat. «Escolta, Crino, l'oficial de porta no semblava impressionat per la destrucció de la planta 66. No ho comprenc». Crino es va fregar el cap, va arrufar el nas i després va parlar apressat. «Ara que ets aquí veuràs que allò, tot i no ser usual, no és únic. Les mines petites treballen en unes condicions que provoquen aquests accidents. I, a més, els dirigents, malgrat la climatologia ventosa, tenen forma de recuperar el pesant fluid que cobrirà l'entorn de la mina durant temps i s'arrapa el terra en un esforç per sobreviure. És un tresor que no deixaran fer malbé, pots estar-ne segur. Bé, ara et deixo, ens esperen a tots dos, ens veurem al vespre, et buscaré». En Crino tenia raó, esperaven a Cròtec. El seu immediat superior, un lipaxià de pell mig groga, mig blanca, faccions marronoses i llargs braços, un aspecte que caracteritzava els lipaxians, alguns fins a l'exageració, com en Crino. Era un oficial encara jove que no va amagar la sorpresa en contemplar la còrpora del nouvingut. Al seu voltant, un grup de membres de la seguretat que les guardaven de reüll remenaven pel local. La veu del cap era eixuta. «Ets Cròtec? Deu ser d'Òtretam, oi?» Ell va assentir i va esperar. L'oficial va cridar un home jove que estava darrere seu i va assenyalar Cròtec. «Núfter, mostra-li les dependències d'estada. Cròtec serà el teu nou company de servei. Explica-li com funciona la central, com està distribuïda la planta i on es troben les instal·lacions de control. Demà, al matí, començarà el torn amb tu, a les entrades de les galeries. La seva alçada serà profitosa durant els canvis de torns. No tenim gaires otretans a Nuxe i són molt efectius per posar ordre i controlar els desgraciats que tenim feinejant per aquí». No va mostrar cap efecte per aquelles paraules i es va limitar a seguir Núfter. Caminant darrere el guia, el va poder repassar plaer. Es tractava d'un lipaxià jove, comparat amb Crino, de 6 peus d'alçada, faccions pronunciades i amb unes extremitats superiors que li arribaven als genolls, els més llargs que havia vist mai. Abans de portar-lo a les dependències on s'estaven els diferents grups de seguretat, Núfter, molt diligent i xerraire, mentre es desplaçaven pel gran recinte, li va mostrar algunes de les instal·lacions que s'aplegaven sota la volta vidriada de la central. 100 vegades més gran que la de la planta 66, segons va comentar el seu orientador. Algunes edificacions les passaven sense aprofundir-hi perquè ja les coneixeria durant el servei, li va assenyalar Núfter, amb excepció, però, del monumental edifici on s'estaven els gestors de la planta, els representants de l'IPEX i els de la Summa, el qual només hi accediria si el manaven de fer-ho. Adossat a aquell imponent aixecament es trobaven els serveis tecnomèdics, a més dels laboratoris i l'àrea biotècnica on havien reparat Cròtec, però dels quals n'havia vist ben poc. A l'altre costat, i ocupant gairebé la meitat del cercle que s'acollia sobre la gran volta, s'alçaven els constructes que allotjaven els presoners. Es tractava de blocs amb unes finestres minses al voltant del sostre, una porta espaiosa per entrar i sortir i files de lliteres de 3 pisos d'alçada en les que s'alternaven els torns de reus. Més de 3.000, segons va confirmar el seu guia. Aquella imatge escabrosa va remoure l'interior de Cròtec.
amb el pensament en els captius, entre els quals ell havia fet part, no feia tant. Arribaren a les estances dels guàrdies. L'estatge, temperat i ben il·luminat, que acollia el seu grup, de gairebé una 50 d'individus, era ascètic, però semblava confortable, considerant d'on venia. Nufter el va conduir fins a un llit que estava buit, amb un matalàs folrat d'una roba gruixuda i una mena de cobertor plegat als peus. Quan va parlar somreia. El llit està una mica curt, però mentre parlaves amb l'oficial he encarregat un complement perquè hi puguis dormir còmode. D'aquí una estona el portaran. Les guàrdies són llargues i els moments de descans són importants. Els otretans sou molt més alts que cap dels que som aquí, vigilants o presoners. I, tot i que n'hem demanat, no aconseguim que ens portin catres de les vostres mides. En això, a les mines petites ho fan millor, perquè són taules d'obra, i fer per fer les fan llargues. Aquella insinuació d'amabilitat va descol·locar Cròtec. Només Titzei, amb les seves atencions, li havia demostrat un xic de deferència. La majoria de gent que havia conegut s'allunyava d'ell, però Nufter tenia raó. Els otretans eren gegants comparats amb altres vípers, encara que el noi semblava satisfet de tenir-lo com a company i això l'intrigava. Se'l va mirar mentre el sentia parlar amb altres membres del dormitori. Per l'aspecte li va semblar que la majoria provenien de l'Ípex. Un somriure es va dibuixar al seu rostre en comprovar que tots tenien el cap pelat i una mica punxegut. De primer li havia semblat que potser era una característica de Crino, però en veure'ls recordava que a la planta 66 també hi havia alguns guàrdies lipexians, tot i que sempre els havia vist coberts amb una mena de barret ajustat al crani i no s'havia adonat d'aquella particularitat. Una llambregada el va situar en aquella sala. Els oficials, els guardians i el que ell havia vist dels serveis tecnomèdics eren tots o gairebé tots de l'Ípex. Els podia identificar fàcilment pel seu aspecte i també per una sentor ensucrada que n'emanava d'ells i que emplenava el recinte. No havia pensat mai en com flairava el seu cos i quina era la percepció que en tenien els que l'envoltaven. Va recordar que Titzei era inodor i l'amic perdut mai no havia tocat aquest aspecte de la seva persona, tant si l'importunava com si no. Potser aquell era un tema per comentar amb Crino. El seu nou company no s'estaria de parlar-ne i potser riure-se'n una bona estona. Els condemnats, en canvi, semblaven provenir d'arreu de la galàxia, malgrat que la majoria eren vípers, com ell. Terranis, sobretot, pel poc que havia vist, i fins a alguns individus, força estranys, dels quals no n'havia vist mai cap exemplar. Nufter el va cridar i li va demanar d'acostar-se al grup. Un a un el va anar presentant als companys de sala i de servei que en aquell moment s'estaven a l'estança. Alguns somreien complaguts, uns altres, pocs, semblaven intimidats per la seva imponent figura i el color vermellós de la pell que destacava enmig de la pal·lidesa dels que l'envoltaven. Nufter els havia informat que Cròtec havia estat restaurat i havia esdevingut un bioform extremadament potent, considerant la seva fortalesa de natural. Fins es va permetre gresquejar sobre el particular, advertint els altres de no encaixar massa fort amb el nouvingut per no perdre alguna extremitat. No va fer cap comentari, però podia imaginar les mirades d'aquella colla quan li veiessin el cos, en gran part robòtic, que fins a ell impressionava. Tampoc no el molestava que més aviat li tinguessin respecte, fins i tot una mica de por. Aquell aspecte li estalviaria d'haver de posicionar-se amb companys i vigilats i li estalviaria les ximpleries amb què els antics es distreien torturant nouvinguts. Potser els seus mètodes expeditius havien arribat a la central i sabien a què s'exposaven si l'emprenyaven. Feta la introducció, Nufter el va deixar per tal que s'instal·lés. Va dir: «Es trobarien a l'hora del repàs,
amb el toc del reclam, 3 xiulets curts, a la porta del menjador. Al costat del llit tenia una mena de penjador on hi havia un vestit de 2 peces com el de la resta de vigilants. Aquella granota taronja i una armilla encoixinada, molt gruixuda, per entrar a les galeries si venia el cas, com li havia esclarit Núfter. Per sort, amb 2 peces eren prou grans per encabir-lo. En això sí que el podien abastir. Estaven confeccionades amb un teixit reforçat, sintètic i ignífug, però adaptable, que no impediria els moviments dels seus membres robòtics. També li havien preparat un parell de botes reforçades amb tancaments metàl·lics i soles gruixudes. Una d'elles especial per a la seva cama artificial. Es va fixar que no tenia l'arma de contenció que lluïen els seus companys, però no va dir res. Al vespre parlaria amb Núfter, a veure si en sabia el motiu d'aquella omissió, tot i que s'ho imaginava. Abans no havia acabat d'enfundar-se el nou uniforme que un parell d'oftis es van acostar al seu llit transportant una mena de banc que van afegir als peus del catre per aconseguir la llargada necessària a la seva alçada. Cròtex s'hi va adreçar. «Puc parlar amb vosaltres?» Els homenets van fer un gest d'estupefacció, van mirar banda i banda, esparverats, com si haguessin sentit un tro i van sortir com esperitats. Ell va somriure. Un d'ells encara era més menut que Tircei. Els va seguir amb l'esguard i un somriure, mentre els oftis abandonaven la sala sense girar-se. Heu escoltat el capítol 1 de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Crotek d'Otretam. Un relat d'Slegna Soroksaw.